La planta treu un cap, Sí, primer, quan és jove. Llavors li tallem el cap. perquè no creixi amunt. No, perquè faci sortir els fills. Val. És com una escarxofera. Mira, aviam, mira, veus això era el cap d'ella, mira-la. Veus, això era el cap principal de la planta. Pujava tot el tronc i aquí a l'ull. I llavors es talla l'ull i va començant a treure brots per tot arreu. I cada brot encara en treu més, m'entens? Es va multiplicant. Sí. Com més li vas trencant, més en van sortint. Sí, es veu clar ja. Ho veus clar que li han tallat l'ull? Sí. Això és igual que l'escarxofera. L'escarxofera, el cap pare, la primera que treu dalt, no es talla fins que tenen els altres petits ja que han sortit a sota. Un cop han sortit les altres petites, ja li foten el cap pare fora, que diem. Quedaria cega, ja no en faria més. L'entens? Tot això s'ha de conèixer. Clar, és com tot. Sí, ja està, ja. I això, Es veu bé, ja. un exemple, es va tallar aquí i veus, aquí... Mira, veus com va traient? Ja, Sí, pel costat. Pel costat. Aquí. Es va tallar i fixa't tu, ja Ja sortiria surt. aquí. Fulla que surt i espigall que surt entremig, perquè saps? si no li talles el cap, què fa? Fugiria. Clar. A tallar-li el cap, com a tu, si talla el cap, què fas? D'allò, doncs queda per allà cap i que sortir pel costat. I que rebentar pel costat. Surta pels costats. Clar. I un cop ha passat la temporada s'arrenquen. Sí. Quan ja seran espigats com aquests, així i més, llavors els deixo aquí uns quants dies que, perquè no pesen molt per traginar, els deixo secar Que s'assequin. i després els empilem i els cremem. Us va fotre una foto per aquest que està així. Aquest que està florit ja no es pot aprofitar. No. Ara aquí ja sortiran les tabelles. Ja en té alguna, mira què et dic. Això ara ja no... Si es tallés, Encara no. es aconseguiria alguna cosa. De cada flor sortirà Sí, una tabella, una tabella. que portarà les Vull llavors. 10 o 12 llavors, o 15, no sé, les que porten. Sí, les que surtin. Exacte. Sí, però no, si es tallés, això que... Ara veus, té la flor, doncs d'aquí ara, venen les abelles i bum, surt la Sí, la tabelleta. No faria res. No, ni la planta ni el no, quedaria... Val. Quan fa bo està ple d'erugues volant d'aquelles blanques que els encanta, aquelles papallones blanques. Sí. I tot d'erugues que corren.